i benvinguts. Serem puntuals tant en començar com en acabar. La veritat és que és una d'aquelles tardes que gairebé vindria de gust fer aquesta sessió al claustre, tenint en compte la llum que fa i aquests olors de plantes aromàtiques que té aquest claustre, que verdaderament és un lloc meravellós, un d'aquests locus amoenus per pensar, per dialogar, per aprofundir en temes de naturalesa molt diferent. Vaig a presentar la sessió d'aquest diàleg d'avui. Primer presento els dos ponents que tan amablement han acceptat i que ens faran gaudir amb aquest diàleg entre creients i no creients. A la meva dreta tinc el doctor Armand Puig, que actualment és degà de la Facultat de Teologia de Catalunya, teòleg, biblista, conegut especialment per les seves obres en el terreny de l'estudi de l'escriptura, de l'exègesi i de l'hermenèutica, però sobretot per al gran públic arrel del seu llibre Jesús, un perfil biogràfic, que és un dels llibres que el van fer conèixer més al gran públic, no només de Catalunya, sinó que després ha estat traduït a múltiples llengües. Tenim la gran sort que està aquí amb nosaltres. A més és un home molt ocupat per les seves dedicacions a la facultat i li agraeixo especialment que hagi vingut. I a la meva esquerra tinc el doctor Rafael Argullol, que és catedràtic a la Facultat d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra, un escriptor que ha conreat i conrea diferents gèneres. Les seves obres completes estan en procés ja d'edició i crec que segurament tindran diversos volums perquè inclou la seva escriptura, l'assaig, la poesia, inclou la ficció, inclou la poesia, inclou l'articulisme, el podem llegir sovint en el diari El País, com a mínim molt probablement en d'altres, i jo li agraeixo també especialment que hagi vingut, amb una tarda tapaïda com té, i especialment aquestes dues persones les hem triat o ens ha semblat que seria idònia per fer aquest diàleg, perquè jo crec que atresoren les qualitats bàsiques perquè un diàleg entre creients i no creients tingui lloc, que és l'escolta de l'altre, és la capacitat d'exposar d'una manera honesta allò que un creu indistintament del que l'altre creu, i a més una certa desig de conèixer quina és la perspectiva de l'altre. Rafael Argullol va prologar l'edició de la Bíblia en llengua catalana, recentment editada, i això és una expressió del seu interès pel fenomen religiós, per l'univers de la Bíblia, per les narracions de la Bíblia, i per altra banda Armand també va participar activament en l'Atri dels Gentils, que va tenir lloc a Barcelona, on també Argullol va participar, que tenia com a finalitat aquest diàleg entre creients i no creients. Jo situo la qüestió, donaré la paraula ràpidament als dos que avui ens acompanyen, però com que és un tema que també personalment i intel·lectualment em resulta molt estimulant, com a mínim em pertoca situar l'abast de la qüestió. En el mateix Atri dels Gentils, Rafael Argullol va dir el següent, que aquest binomi entre creients i no creients era un tant artificiós, això d'organitzar la ciutadania amb creients i no creients. Per què? Perquè els que anomenem suposadament no creients poden tenir creences tan o més intenses que aquells que anomenem creients. Per tant, que aquesta distinció és una distinció un tant equívoca. A mi això em va fer pensar i em va portar un llibre que fa temps que havia llegit, però vaig rellegir, que és l'Ideas y Creencias de Ortega, on diu, en las creencias estamos, las ideas las tenemos. Ell diu que l'animal humà o l'ésser humà és un ésser de creences. El que passa que el que ens distingeix és el que creiem i com creiem allò que creiem. Però que és molt difícil, Ortega diria ontològicament impossible, trobar-se un ésser humà que no cregui en res de res. Per tant, el que ens distingeix és l'objecte formal de la creença. Què creiem? I a la vegada també
les formes, els graus d'intensitat, la manera com creiem allò que creiem i les traduccions que té en la vida personal, a la vida social. Ho dic també perquè em sembla interessant que un debat com aquest ajudi a trencar també aquests tòpics i aquesta distinció tan binària, tan pètrea, entre creients i no creients. I encara vull introduir un altre element, només a manera de suggeriment previ, més que a mi em desperta la qüestió, que és que hi ha teòlegs i filòsofs que consideren que la fe, en sentit estricte, no és una creença, és la resposta a una crida, i que per tant no és tant la creença en una realitat que no es pot fer evident ni es pot demostrar científicament, sinó que és la resposta a una crida que experimenta el subjecte en la seva interioritat. Esclar, si això és així, llavors tampoc és tan senzill ubicar dins d'això que en diem els creients l'acte de fe i dins dels no creients l'acte de no fe. De fet, Benet XVI, en començar Deus Caritas Est, diu que la fe és una trobada interpersonal i que comença amb un encontre que canvia l'horitzó de la vida personal. Ho dic perquè, tal vegada, a l'hora de tractar la fe, no només la fe cristiana, sinó la fe com a do, com a vocació, com a acte lliure, potser al situar-la dins del paquet de les creences perd ja la seva naturalesa, es desnaturalitza. Encara que, en el llenguatge col·loquial habitualment, fe s'ubica dins d'una creença més, com tantes altres creences poden haver-hi en el gènere humà. Bé, són idees que, si serveixen per situar la qüestió, me n'alegro, i si no, poden tal vegada propiciar el debat posterior. Dono primer la paraula al amic Rafael Argullol, li agraeixo molt que hagi vingut, que exposarà el seu parer durant aquests 10-12 minuts, i després el bon amic doctor Armand Puig. Endavant, Rafael. Molt bé, bona tarda. Gràcies, Francesc. Jo no puc deixar d'estar d'acord amb el que acabes d'indicar, perquè ja va ser un tema que vaig plantejar jo mateix a l'atri dels Gentils, el fet que la diferència entre creients i no creients, o fins i tot la diferència entre homes de fe i homes de no fer o home sense fer, és una diferència que jo crec que no es pot sostenir, perquè des del punt de vista fins i tot semàntic rellisca massa, i a més probablement correspon a una altra època que no és la nostra. Per no repetir-me respecte al que aleshores ja vaig dir, fins i tot podríem acotar els dos conceptes o les dues idees, tant la de creença com la de fe. Respecte a la de creença, és evident que aplicar el concepte de no creient als que estan fora d'una disciplina religiosa, i encara més d'una disciplina eclesiàstica, crec jo que correspon a un moment de la història europea que en aquests moments ja està superat, no dic ni per bé ni per mal, però que està superat, i és el moment sobretot del segle XVIII, a partir de la Il·lustració, també del XIX i per suposat a continuació del XX, on en un moment determinat es formula una alternativa, o es creu formular una alternativa el que és la idea religiosa i el que és la creença religiosa a través de diverses perspectives utòpiques. Per exemple, la perspectiva utòpica revolucionària social, o la perspectiva utòpica de la ciència, o la perspectiva utòpica del progrés. Però jo diria que fins i tot en aquest cas, encara que adoptar la militància amb aquestes perspectives utòpiques va generar una bel·ligerància respecte al que seria la creença religiosa i sobretot els aparells de poder de les religions, fins i tot en aquest cas, aquestes utopies o aquestes perspectives utòpiques creaven al seu interior les seves pròpies creences. Això ho podem veure clarament manifestat
amb l'esperit de sacrifici que pot haver-hi amb la investigació científica, amb el fet que el progrés gairebé es va convertir en una religió, la religió del progrés, i amb un fet que a mi moltes vegades hi he meditat i no he pogut arribar a conclusions definitives, però que és un fet molt fort i que té una mica a veure amb la circumstància que avui hagi de fer uns horaris tan estrictes aquí perquè després m'havia compromès, jo he tingut una confusió horària respecte a aquest acte i m'havia compromès a fer una presentació d'un llibre que parla del Gulag. I això ve en aquests moments, m'interessa portar-ho aquí sobre la taula perquè un dels fenòmens que a mi m'ha cridat més l'atenció és fins a quin punt milions i milions de persones van arribar al sacrifici, fins i tot al sacrifici mortal, fins i tot a la mort, per defensar, per exemple, l'ideal del comunisme, coneguda fins i tot la degeneració stalinista d'aquest ideal, però arribar fins a la mort, com si fos un martiri, per una creença que no era una creença ultramundana. Ells mateixos sabien que aquell paradís del qual es parlava era un paradís a la Terra i se'ls deia, a través del materialisme científic, el materialisme dialèctic, etc., que no hi havia cap esperança d'altra vida. I, malgrat tot, això, al segle XX, va mobilitzar milions i milions i milions de persones i van morir milions de persones. A través del que ara nosaltres contemplem com una gran catàstrofe, d'aquestes utopies il·lustrades i romàntiques, però que ens hauria de fer reflexionar fins a quin punt es va produir l'interiorització de la creença, per exemple, amb ideologies revolucionàries. Jo crec que això correspon, en aquesta època més tallant, a la nostra època s'ha produït, penso jo, una certa difuminació dels camps. Ho diré amb una experiència molt personal, encara que ràpidament per no extendre'm. Jo vaig tenir una educació tradicionalista catòlica. Després, quan era gairebé adolescent, als 17-18 anys, vaig trencar amb aquesta formació, me'n vaig anar al que seria, el que podríem dir ràpidament, l'utopisme revolucionari. Aleshores, jo mateix, d'acord amb el conjunt de manifestacions d'aquest utopisme, em vaig declarar ateu, em vaig declarar contrari a la religió, enemic de l'aparell de les religions, etc. I després, com vaig poder, a partir dels 23-24 anys, afortunadament per mi, vaig intentar seguir un camí que era un camí propi, que no era ni la primera educació, ni diríem la segona educació. Bastant ràpidament em vaig adonar que adoptar el punt de vista ateu és, des del punt de vista intel·lectual i des del punt de vista espiritual, un punt de vista, per dir-ho ràpid, molt mandrós. És fàcil, és una fórmula fàcil, és ràpida, pots adoptar un dogmatisme que fins i tot et dura tota la vida, però és un dogmatisme semblant al pitjor dels fanatismes religiosos. Per tant, vaig anar abandonant aquesta facilitat de l'ateisme com a fórmula. Després, clar, el pas següent era declarar-me agnòstic. Però, amb el pas dels anys, jo mateix m'he adonat que tampoc aquesta era una solució per mi i que, de fet, jo tinc una relació amb l'esfera espiritual, amb l'esfera del transcendent, que és una relació molt subjectiva, molt personal i molt sotmesa a una mena de formes canviants, una mena de metamorfosi. I aleshores em vaig inventar una figura, que és una figura, si es vol, poètica, de jo crec en déus transitoris, però crec en déus. Per tant,
La meva posició actual i des de fa temps no és ni l'agnòstica, que és la que sentim més al nostre envoltant, ni l'atea, que era la fórmula més fàcil, sinó aquesta última. Naturalment, aquesta última implica ja no que jo cregui en coses des del punt de vista ètic, polític o artístic, sinó implica que la meva relació amb el que és l'esfera espiritual és una relació difícil d'adscriure a una perspectiva religiosa i menys a una perspectiva eclesiàstica, però, i això és el que reivindicava l'Atri dels Gentils, que pot tenir una força de creença i un poder de creença tan gran o més gran que el d'aquells que han adscrit això o han canalitzat això a través d'una posició de tipus religiós. I parlant de les formes d'aproximació que ens ha convocat aquí, a mi em sembla que, diríem, aquest és el pont, aquest és el territori de juxtaposició ideal per entrar en comunió, entrar en comunicació, els que estem potser compartint diverses respostes a uns interrogants que ens interessen a tots. I per no allargar-me, tres paraules sobre l'altra qüestió, la qüestió de la fe, que va molt lligada també a la qüestió de ser creient o no ser creient. Com a persona que m'he dedicat a aspectes de la creació literària, de la creació de pensament, voldria dir aquí rotundament que em sembla completament impossible poder avançar, en sèrio, poder avançar amb ambició en el terreny de la creació artística sense fer. Em sembla completament impossible. És més, jo diria que aquell que està dominat exclusivament per una mena de pragmatisme racionalista, encara que tingui molt talent o encara que tècnicament sigui bo, difícilment podrà arribar a obres de gran envergadura espiritual i moral i, per tant, a obres de gran envergadura artística. Jo crec que per llançar-se en una aventura estètica de grans proporcions es necessita un tipus de fe tan considerable i tan poderosa com pot ser la fe que pugui tenir una persona religiosa. Perquè sense aquesta fe és impossible. La fe és com l'arc que tensa la possibilitat de la creació. I acabo fent una consideració d'un treball, d'un escrit molt recent que he fet. Em van demanar des d'una col·lecció molt bona de poesia de Mèxic, de traduccions de poetes de les diverses llengües, em van demanar que fes un pròleg o una nota molt personal amb un poema que jo no coneixia, un poema de Victor Hugo que es diu Déu, Dieu, Déu. I jo vaig dir, encantat, perquè el tema Déu, des del meu punt de vista, m'interessa molt, Victor Hugo també m'interessa, volia veure el text. I em va arribar un text enorme, no sé si algú de vostès l'ha llegit, és un poema llarguíssim, titànic, una mica amb les maneres de Victor Hugo, que naturalment no era un home religiós, però que es llançava, diguem-li, als abismes del sagrat amb tanta força i amb tant poder o més del que pot fer un home religiós. El poema no els hi puc resumir aquí, és un poema amb el qual Victor Hugo fa una mena de desafiament amb les seves pròpies capacitats espirituals, però amb el meu escrit, i això és el que volia sotmetre a la seva consideració, el meu escrit, en lloc de parlar internament del poema, perquè això era una qüestió potser ja d'especialistes i filòlegs, el que em vaig posar és a fer una consideració sobre com és o com podia ser el retrat robot dels artistes que es confronten amb obres desmesurades. I allà
posava al costat de Victor Hugo artistes com Beethoven, com podia ser Miquel Àngel, com podia ser Leonardo, i també posava un cas molt proper a nosaltres, que és Gaudí. O sigui, per arribar, encara que en qualsevol d'ells nosaltres fem una dissecció tècnico-estètica perfecta respecte a les seves capacitats, mai la suma dels diversos elements ens donarà el conjunt. Perquè el conjunt, allò que fa que existeixi un Miquel Àngel, un Rodin, un Beethoven o un Gaudí, o tots aquells que s'han confrontat amb aquesta alta aventura espiritual, encara que no siguin homes religiosos, en tots ells es comprovarà que és l'element fe el que cohesiona els diversos ingredients. A vegades ells poden dir que és la fe en Déu, la fe amb la llum, la fe amb l'humanitat, la fe amb qui sigui. Però és aquest element fe el que conjuga l'obra estètica amb el sentit més elevat. Per tant, allò estètic també és un gran punt d'unió. Me'n recordo que fa uns anys vaig fer amb un home religiós, però d'una religió molt diversa, amb un brahmà de Benarés, vam fer un llibre conjunt que està publicat aquí, que es diu Del Ganges al Mediterrani, publicat a Ciruela. El vam estar preparant 5 anys, després jo vaig anar a Benarés, ell va venir aquí, vam gravar el llibre, vam fer el llibre, però d'aquesta experiència per mi molt rica, el que sempre recordaré són dues coses. Una, que després de 5 anys d'intercanviar-nos a cartes, quan jo vaig anar a Benarés, jo pensava en la mentalitat occidental que ens posaríem a treballar de seguida i em va dir no, ara hem d'estar una setmana per fer-nos amics. I llavors vam estar allà pels molls de Benarés una setmana fent-nos amics. I quan ens vam posar en feina vam comprovar claríssimament que el pont que podia connectar dos cosmovisions tan diverses com la seva i la meva europea era el pont estètic. I la prova és que quan va venir a Barcelona jo vaig portar allà on vam fer l'atri dels gentils i va embogir veient el Pantòcrator de Taüll. Molt bé, gràcies, Rafael. Armand, tens la paraula. Una setmana no, però certament que hi ha d'haver un temps perquè el pont, que és el pont entre dues persones, es forgi a través de l'amistat, i jo estic d'acord que el pont fonamental és aquest, i que en un món en el qual els ponts apareixen i desapareixen amb gran facilitat, estem en un moment particularment interessant perquè ens desplacem tots. El Rafael, bon amic des de fa temps, deia que ell ens explicava la seva vida una mica, no? Dient, bé, jo vaig començar aquí, he arribat aquí. Jo no puc dir el mateix exactament així, però sí que em sembla que a mesura que els anys passen, apareix aquesta sensació del que hi ha de no creure en l'acte de creure. És a dir, la dificultat és proposar una fe en Déu que sigui lineal, que no sigui matisada, que s'autoexpliqui i que no busqui en cap moment el trobar-se amb allò que la posa amb dificultat, que és la no fe. I per tant, evidentment que l'enemic de la persona humana no és el fet de si creu o de si no creu. Ni la fe és enemiga, ni la no fe és enemiga de l'ésser humà. L'enemic és la superficialitat. És a dir, és l'entendre que la realitat és unívoca, és lineal i que aleshores aquesta manca de matisos porti en darrer terme una solució en fals. Un servidor m'havia preparat
alguna nota, perquè heu parlat tant tu, Francesc, com tu, Rafael, del tema de les creences. I jo portava aquí alguna nota sobre la paraula fe. I la portava perquè hi ha una frase d'Agustí en les Confessions que és aquesta. Diu, què és, doncs, el que estimo quan estimo el meu Déu? Quin és aquest ésser que hi ha damunt al cim de la meva ànima? Per tant, ell donarà la resposta i la farà per la via de l'amor. Però la pregunta hi és. I és una pregunta que penso que no és d'uns o d'altres, és de tots. La fe no és un concepte reclòs en si mateix i, per tant, la frase tinc fe o la frase no tinc fe són terminologies incorrectes. Perquè la fe no es té, perquè no hi ha cap objecte o no es té per la mateixa raó. Hi ha una dimensió de la vida, una expressió de la dimensió transcendent de la persona, i aquí trobaríem terrenys comuns, que sempre va a la recerca d'horitzons nous. Per això, tantes vegades, la metafòrica de la fe, ara no farem un discurs complet, evidentment, però la metafòrica de la fe, sovint la fe és un tresor. Es parla així, com és un tresor la bellesa. I es descobreix i se'n valora el contingut i el recipient, i el de fora i el de dins. D'altra banda, jo entenc que la fe potser són quatre coses. Sentir, assentir, sortir i transformar. I en aquests 4 verbs ara pentino una mica la qüestió. A la Bíblia la fe és cosa del cor. El cor és el centre de la persona, segons el text bíblic, el lloc on tots els camins es creuen i s'interseccionen. El lloc en el qual hi ha bé i mal, amor i odi, esperança i amargor. Creure, per tant, i vaig de ple en el que deies abans, creure és sobretot una passió. Creure és alguna cosa que s'explica des de l'experiència dels místics i dels sants. És a dir, de gent que han aconseguit trencar les barreres d'un jo insuficient. Parlo des de l'òptica cristiana, evidentment. I ara no entraré en el discurs interreligiós, parlo des de l'òptica cristiana. No sé si té raó Lluís Duc quan ens diu que tots som homo religiosos, en el sentit aquest que sortia ara aquí. Deies, crec en déus transitoris. Per tant, en aquest sentit penso que sí, però no tots són persones que professen una religió determinada, que no tenen una fe en Déu, sigui de la manera que sigui. Per tant, hi ha un moment de naixement d'alguna cosa que et domina malgrat tu i contra la qual pots lluitar-hi, però potser no tens possibilitats d'èxit, o potser hi lluites i aquesta cosa se'n va. Creure és sentir la passió per algú que hi és i que hi és, que són dues coses diferents. Si bé de vegades no sembla que hi sigui. Després hi ha una altra qüestió, que és l'assentir, no? Assentir, jo dic, remet a la dimensió intel·lectual de l'acte de creure. Aquí els medievals, i aquí som en un lloc ad hoc, els medievals parlaven d'allò de la fides quoerens intellectum, no? De l'intellectus quoerens fidem. Per tant, diguem-ho d'una altra manera. L'acord
ha d'existir entre aquell que estima amb passió, que és el Déu dels místics, i allò que és el cap, que articula ordenadament aquest amor, que és el Déu dels teòlegs. I per tant, místics i teòlegs han d'anar bastant junts, si no, malament. Però no hi ha fe sense raó, no hi ha fe sense logos. És a dir, no hi ha fe sense un logos que ens humanitzi i ens dignifica. I això és tan important que aleshores la paraula diàleg és gairebé implícita en l'acte de creure, perquè els antics és veritat que tenien dificultats per a formular les coses com els formulem nosaltres després del segle XVIII, de la il·lustració, de les crisis del Déu revelatori cristià, però és evident que el logos i la paraula són terrenys comuns i que creure és assentir des de les raons del cor i des d'altres raons. Tercer punt, o tercera paraula, sortir. La fe no és possessió pacífica d'una cosa que la tens i la domines, que la posseeixes i potser per això la pots manipular. La fe és crítica perquè posa en crisi el jo, és a dir, posa en crisi el meu ésser com a absolut i, per tant, la fe necessàriament contribueix a l'aparició d'un ésser humil, si és que funciona. Si no funciona, llavors, si no funciona per aquest costat, és que no funciona per cap costat. No hi ha cosa més primigènia que la consciència de ser persona. L'infant, quan descobreix que ell és ell i que no és la seva mare o que el seu germà, aquell dia fa un gran progrés. Per tant, diguem-ho clar, la fe és el resultat de l'alteritat. I l'alteritat és constitutiva de la fe. Qualsevol alteritat és fonamental per la fe. Creure és un exercici d'alteritat, de reconeixement de l'altre, en majúscula o en minúscula. I, per tant, sortir d'un mateix què vol dir? I poso ara 4 exemples. Israel surt d'Egipte. Jesús surt del Pare. L'Esperit surt de l'interior del qui creu, Joan 7. I el qui creu d'on surt? Surt d'ell mateix. Per tant, aquí els humanismes no religiosos diuen moltíssim i ajuden moltíssim els qui professen una fe. I finalment, sentir, assentir, sortir i transformar. La fe no és alienació. Si ho és, aleshores queda posada en entredit. De fet, si ho és, passa a ser una frustració, passa a ser un miratge. Déu no pot ser enemic de la realitat creada. No l'ha feta perquè fos una presó o un malson, una platja deserta o un buit existencial. Si fos així, seria una jugada bastant lletja, podríem dir, la nostra existència. El món, les coses, la història, no són, perdoneu, una capsa tancada que només produeix o produeixi o produiria resignació. Per tant, en termes de transformació ens podem entendre, això seria una mica, faig servir terminologia marxista, perquè és que em sembla que en el Nou Testament també surt això. Per exemple, es parla de la transformació de cadascú. Què vol dir que cadascú es transformi? Vol dir la conversió.
Què vol dir que hi hagi la transformació de tots junts? Doncs això vol dir la reconciliació. Què vol dir la transformació del món? Doncs això en diem justícia i en diem bé. Tant podem dir-ho de diverses maneres, però l'element de transformació és un element bàsic en el judeo-cristianisme, des del qual parlo. Creure no és una devoció. Aquest és l'error del segle XIX, on creure va passar a ser una devoció. Sinó és un posicionar-se activament al davant de la realitat de les persones i del món. En el fons, fins a la Pacem in Terris, no hi ha resposta al Capital de Marx. I en van passar molts anys, més de 100 anys. Per tant, és evident que no hi ha discurs sobre la fe sense discurs sobre els creients i sobre les dificultats que els creients han tingut al llarg de la història humana per a viure-la, aquesta fe, i per a entomar els reptes enormes que comporta creure. Però jo admiro profundament l'esperit de recerca que pot animar l'ésser humà i que el fa avançar. És a dir, la imatge del camí és una imatge profundament arrelada en la religió cristiana, en la religió jueva i en altres. I per tant, és un camí que o es fa amb passió o no es fa. I després podem veure on acaba, quin és el seu punt d'arribada. Molt bé, gràcies Armand, gràcies Rafael, perquè crec que han estat dues presentacions que situen la qüestió que ens reunia avui. Jo ara formularé un parell d'interrogants a la taula per començar el debat després també amb tots vosaltres, però que m'han suscitat tant la presentació d'en Rafael com la de l'Armand. Un respecte, m'agradaria, Rafael, verdaderament, que poguessis aprofundir en la creença en déus transitoris. És una expressió verdaderament feliç que, com a mínim a mi, m'estimula intel·lectualment el desig de voler veure què hi ha dins d'aquest estuig. L'estuig és bonic, creure en déus transitoris, però voldria que poguessis aprofundir-la més, sobretot perquè d'entrada pot suscitar una paradoxa. S'ha associat sempre a la naturalesa de Déu la seva eternitat, la seva impertorbabilitat, la seva absolutesa, i això certament a vegades ha estat ocasió per en nom d'aquesta absolutesa destruir el finit o destruir el relatiu. Però l'expressió Déu transitori, d'entrada, suscita aquesta idea de contradictio in terminis, per això m'interessa molt aprofundir-hi. A veure què ens pots aprofundir més quan dius que creus en déus transitoris. Alguns parlen que la pròpia postmodernitat genera una espècie de, no d'ateisme, sinó més aviat de politeisme funcional. Jo no sé si la teva opció aniria cap aquí o més aviat és molt distinta, això que anomenaríem el politeisme funcional. I respecte a l'Armand, una pregunta que em suscitava la teva presentació, dius és passió per l'infinit. Aquesta és una expressió que utilitza Kierkegaard a Amor i Tremolor. En aquesta obra de 1843, enguany celebrem el bicentenari del naixement de Kierkegaard, 5 de maig de 1813, ell defineix la fe com la passió per l'infinit. El que passa que a la teva presentació, Armand, no veig la identificació de l'objecte formal. És a dir, la fe té continguts formals o no. Tal com l'has descrita, és assentiment, és sentiment, és èxtasi, sortida cap a l'altre, però m'agradaria filar prim si això és suficient per descriure la fe o bé té
allò que en diríem articles, és a dir, continguts que representen ja l'adhesió a una determinada presentació de Déu, a una revelació de Déu, a una presentació de Déu en la història. És a dir, en la presentació m'ha semblat més com una descripció de la fe en un sentit fenomenològic que no tant com l'adhesió a un conjunt de veritats que es revelen en la història i que una senteix, tot i les dificultats de la raó, per poder-les entendre o comprendre-les en la seva totalitat. Són dues, senzillament, preguntes que em suscitava mentre parlàveu, si us ve de gust respondre-les o, si no, complementar la vostra explicació. Jo, per respondre, necessitaria diverses hores, i alguns dels llibres que ja he escrit. Únicament et voldria aclarir que no ara, sinó des del seu començament mateix vaig ser totalment bel·ligerant contra la postmodernitat. Mai m'ha agradat, gens. Ho entenia com un possible diagnòstic després del que havia succeït, però no, com a programa positiu sempre em va semblar terrorífic. És més, si hagués de definir ara en 15 segons què és el que ens ha portat a la situació que estem, seria un capitalisme desencadenat més l'estupidesa de la postmodernitat. Imagina't el concepte que tinc de la postmodernitat, però això seria una discussió molt llarga. En tot cas, per contestar-te, no puc en poques paraules, però ho faré. El fet que jo parli, per exemple, o utilitzi aquesta metàfora, crec en déus transitoris, naturalment a mi em porta a una afirmació que des de fa molts anys defenso en tots els meus llibres, i és que jo soc profundament monista, no soc dualista en absolut, no separo per res l'esfera del cos de l'esfera de l'esperit. És més, per mi l'esperit és d'alguna manera el cos amb la seva màxima tensió. El món de les sensacions i el món dels pensaments no estan separats, per mi estan units, i moltes vegades és mirar una mateixa realitat des de dues perspectives diferents. I així et podria anar continuant. De manera que, aferrant-me al que deia l'Armand, jo difícilment puc parlar d'un camí. No puc parlar d'un camí, perquè, en tot cas, jo m'he d'orientar, soc més nàufrag i he d'anar més a la deriva. M'he d'orientar enmig de molts camins. Per mi, cada dia és una cruïlla, i d'aquesta cruïlla sorgeixen molts camins, i m'he d'orientar més o menys com puc a l'interior d'aquesta cruïlla i amb aquests camins sense saber exactament cap a on van. Jo no veig cap camí que em porti al judici final, a la resurrecció de la carn, a la segona Jerusalem, no el tinc. Per tant, el no tenir això o no tenir les certeses d'altres religions, jo el que faig és d'alguna manera com el nàufrag o el que està a l'aventura. Aventura és una paraula que etimològicament és aventura, experiència, però és estar a l'aventura. Aleshores, aquesta és la meva situació. Estic alerta a la recerca del coneixement, però, esclar, a mi el coneixement de les coses passa necessàriament tot a través d'aquest lligam entre sensacions i pensaments i entre cos i esperit. Per això, en l'únic territori que jo em sento relativament segur és un territori d'una paraula que pràcticament no s'utilitza a la nostra vida quotidiana, que és la paraula bellesa. A la bellesa, no la bellesa esteticista, sinó la bellesa amb tots aquells nivells de profunditat que jo puc cercar, és on trobo una certa referència. Però quan un està segur de la bellesa, a la força no segueix únicament un camí. N'ha de seguir diversos i en la majoria dels casos no saps molt bé on et condueixen. Aquesta és la importància de tenir, o d'aquesta metàfora dels déus transitoris. O sigui, això no em porta ni al nihilisme d'eliminar l'esfera espiritual, ni per suposat a la mandra de l'ateisme que abans he descrit, em porta una mena de recerca contínua, però potser ja m'agradaria a mi arribar a aquella situació del que deia
M'agradaria creure que crec, però és que jo estic en un estadi anterior encara. Gràcies, Rafael. Armand, endavant. Bé, em preguntaves, Francesc, pel tema de la fe, diguem-ne, els continguts de la fe. Jo he fet, sí, certament una presentació fenomenològica, perquè em semblava que calia mostrar davant d'aquest il·lustre públic i davant dels que ens poden seguir per l'streaming, que hi havia una mena d'horitzó comú en el qual podien créixer molts jardins. I això és una novetat bastant gran en la història humana, penso, perquè, per exemple, durant molts anys s'havia pensat l'apologètica en termes de confrontació. I la paraula apologètica vol dir donar raó, no vol dir enfrontar-se a l'altre. I ara en Rafael donava raó de la seva posició existencial, profundament respectable. Tu em convides que jo doni raó de la meva posició. Jo amb la paraula bellesa m'hi trobo molt còmode, perquè com a teòleg em sembla que una de les coses boniques que podem fer ara és agafar, doncs, per exemple, una gran obra d'art, és agafar una gran peça musical i trobar-li aquella mena de protuberàncies que la fan interessant i que la fan significativa més enllà del que de vegades el mateix artista ha volgut dir. O sigui, en el fons l'art és una explosió i, per tant, aquesta explosió fa que els efectes d'una obra literària o musical o plàstica arribin a possibilitats infinites. I per això és tan atractiu l'art per la teologia d'avui. Abans havíem fet teologia conceptual per un costat i fèiem art per l'altre molt carregat teològicament. Aquesta casa n'és ple d'això. Però ara resulta que intentem trobar aquest discurs sobre la bellesa com a discurs teològic en ell mateix. Aleshores, evidentment que tu parlaves abans de la Deus Caritas Est i parlaves de l'encontre, de l'atrobament personal, i el papa en aquesta frase diu el trobament personal amb Jesús. Per tant, jo he parlat de sentir, de la passió, de l'assentir, del sortir i del transformar, perquè em semblava que eren 4 paraules que els podíem donar un subjecte i un complement. És a dir, l'Evangeli, si agafem l'Evangeli de Jesús, aquestes 4 paraules són claus. És a dir, la paraula passió lliga amb la paraula compassió i amb la paraula misericòrdia. I la paraula sentir lliga amb la paraula veritat, entenent per veritat allò que és ferm, que és sòlid, no allò que és excloent. I la paraula sortir lliga amb la paraula descoberta de l'altre. I, per tant, la imatge del bon samarità és darrere d'aquí. I la imatge transformar lliga amb el cel nou, amb la terra nova, i lliga amb tantíssimes metàfores bíbliques en les quals la realitat no és una cosa que la tenim aquí davant i prou, sinó que és una cosa que ens demana una actitud, diguem-ne, positiva. Aleshores, les veritats de fe, què són? Les que es formulen al credo. El credo té els seus articles. Però el llenguatge teològic, si es manté en el nivell de la pura conceptualitat,
aleshores aquest llenguatge pot portar-nos a un discurs desarrelat, o devocionalment per un costat, o intel·lectualísticament per l'altre. I jo penso que la fe no pot ser mai això. Per què? Perquè si la fe no va més enllà del pur, diguem-ne, de la pura emoció sensible per un costat, o no va més enllà del pur concepte per l'altre, es troba amb atzucacs constants. I jo crec profundament que el segle XXI és un segle en el qual poden passar coses molt interessants en aquest sentit. Després del segle XIX, que va ser un segle amb una tortura interior terrible per molts conceptes, i d'un segle XX en el qual aquesta tortura va tenir un nom concret, gulags i exterminis, etc. El segle XXI, jo, francament, el que veig és que pot ser un segle en el qual el discurs de les persones de bona voluntat que s'interessen per la causa de l'home, del bé, de la bellesa, això pot tenir futur aquí. I, per tant, creuria que l'horitzó se'ns està fent més comú a tots. Gràcies, Armand. Obrim el torn, demano preguntes breus i a 8:45 tancaré per aquesta vicisitud que deia en Rafael Argullol. Per tant, obrim ja les preguntes. Si la volen formular a la taula amb un dels dos ponents, estaran encantats de respondre. Endavant, tenen la paraula. Gràcies. Hem començat, en Francesc, has recordat la frase d'Ortega, de que les idees les tenim i en les creences estem. I, a més, és veritat, una altra cosa que també diu Ortega, i que normalment estem de tal manera que normalment no tenim ni idea d'elles. I penso que és veritat que en la nostra vida tenim moltes creences, moltes de les quals ni tan sols sabem que les tenim. I penso que, sobretot, en l'àrea en què més creences tenim sense d'alguna manera expressar-les o fer-les explícites o tematitzar-les, és en les creences sobre les persones. És a dir, nosaltres creiem en persones, fonamentalment. No només, però fonamentalment. I la creença en les persones la tenim no després d'haver-les filtrat per una anàlisi científic. Això em sembla que és molt important perquè seria com un punt de connexió entre els que diem creients i no creients. No he trobat, per més que ho he buscat, la definició que havia sentit que atribuïen a Sant Tomàs d'Aquino sobre la fe, que definia com a presència de Déu en el cor del creient. Però bueno, la paraula així no l'he trobada, el sentit sí que hi és, evidentment, en ell i en Agustí i en altres, i presència de Déu en el cor del creient és relació, és comunió, és d'alguna manera acompanyament. Aquesta experiència penso que és la que d'alguna manera tenim tots els éssers humans, i quan diem a vegades Déu, clar, diem Déu com a què? Com a tematitzat amb les fórmules que l'hem tematitzat, però de Déu hem parlat que Déu és llum, que Déu és amor. Precisament són creences de les que moltes vegades en diuen o diem no creients. Quan parlaves, Rafael, dels que han cregut i han sigut capaços de donar la seva vida per un ideal que en el fons és un ideal sobre fer un món millor. És esperança, és d'alguna manera també... En aquest punt de contacte de creença, com a presència, com a relació, jo crec que hi ha una comunió total entre moltes vegades el punt de contacte entre creients i no creients. I per això estaria molt d'acord amb el que deia Armand, quan deia que l'oposició no està entre creients i no creients, sinó entre creients i superficials, és a dir, per dir d'alguna manera, i no tant entre què creiem. I al final, realment, quan un busca, quan un cerca, quan un es compromet, allà hi ha comunió. Tinguem la consciència de què Déu és. Les formulacions no són més que balbucejos, d'alguna manera. A la fi,
tot l'esforç, i això no sé, m'agradaria saber com ho penseu i com ho pensa particularment el que és teòleg, però són com balbucejos que intenten apuntar el misteri i que sempre mai esgoten, mai exhaureixen el misteri de Déu i sempre estan condicionades pel nostre conèixer, pel nostre entorn històric, cultural, científic, ideològic de cada moment. I per tant tenen molt poca importància. En aquesta altra experiència és on ens trobem uns i els altres i no estem tan lluny. No sé si estem d'acord. Gràcies. Li dono la paraula a l'Armand, si vol contestar breument. Gràcies. Sí. Jo moltes vegades em pregunto el misteri de Déu on ens porta. Perquè hi ha aquell que diu és un misteri tan insondable que no sé com posar-m'hi. I queda una mica xocat per aquest misteri i diu, si Déu és Déu, per què no es manifesta amb més força? I llavors hi ha l'altre que diu, no, Déu és talment Déu que tot ell és presència, comunió, amor, llum, pau. I per tant, això, arribat al meu cor, arriba a canviar-me la vida. Aleshores, per mi hi ha una qüestió aquí, de dir, aquest discurs sobre Déu és la nostra manera d'adreçar-nos a ell. I llavors hi ha l'altre, el fet que la manifestació de Déu en el nostre món és una manifestació que d'una manera o d'una altra entra dintre d'una capsa tancada que és la recepció que la persona en pugui fer. Quan Elies era allà a l'Horeb, ell es pensava que hauria de recepcionar Déu en termes de força, en termes de tro, en termes de llampec, en termes de manifestació còsmica. I va resultar que el va haver de recepcionar en termes del text hebreu, diu la paraula silenci, i és ventijol suau, traduïm així. Per tant, aquí hi ha una qüestió, és a dir, el creient real no sap mai per quin costat se li manifestarà Déu. I de quina manera ho farà. Com diu la Mishnah, i l'Islam també ho diu, això, els rostres de Déu són moltíssims. Més preguntes. Breus, demanaria brevetat i concisió en la pregunta. Davant, aquí davant. No, simplement volia dir si creieu que, amb independència de quin costat ens situem, es podria dir que la fe seria l'entrada d'allò invisible en l'àmbit del visible que porta a la necessitat de crear llenguatges per tendir ponts entre aquests dos mons. Bé, jo he de dir que tinc una noció de divinitat diferent de la que s'ha manifestat aquí. Jo crec que l'home és un ser desemparat, o sigui que ho puc resumir amb tota una sèrie d'imatges. És l'animal que en un moment determinat veu, es posa dret i veu la línia d'horitzó i després d'aquest acte comença l'autèntica història espiritual per l'home, per aquest animal, l'home, que és preguntar-se què hi ha més enllà de la línia d'horitzó. Per tant, tota la meva esfera de l'espiritual, fins i tot del diví, està lligat a la recerca de sentit per part de l'home, a la recerca de sentit de la seva vida al món i a la recerca d'una conciliació davant de l'angoixa que li produeix el temps i la mort. I li produeix tot allò que les pèrdues de l'edat d'or i els paradisos ens han informat a totes les cultures i a tots els mites. Jo una vegada ho vaig resumir amb un aforisme gairebé. O sigui, naixem amb la meitat de la frase escrita i ens passem el reste de la vida, o després del naixement, buscant desesperadament escriure l'altra meitat de la frase per entendre què fem aquí, quin és el sentit i per trobar una conciliació
amb el nostre pas per l'existència. Per tant, per mi el diví, l'espiritual, és això, aquesta recerca. I aquesta recerca a vegades passa, com abans he dit, pel pur terreny de les sensacions i a vegades passa per aquesta comunicació, simbiosi, vasos comunicants, vulguis, entre sensacions i pensaments, entre el visible i invisible, entre l'universal i el concret, entre l'abstracte, però això és el que jo defenso. Per tant, la meva percepció és molt més desolada. Jo no puc acceptar-ho tot, jo ho accepto tot, però el que no comparteixo és una idea de Déu, la que sigui, que ja està directament tematitzada i que ja està directament, en certa manera, ordenada a través de tot un corpus religiós. No l'accepto. No l'accepto perquè la meva experiència, no l'accepto per la meva experiència personal, perquè la meva experiència personal m'ha portat precisament el que abans deia dels déus transitoris, m'ha portat a una mena de metamorfosi continu. Per tant, Déu què és per mi? Déu és la recerca de sentit. Sí. No és perquè hi ha alguna cosa, és igual si és Déu o no és Déu, no importa el que sigui, però quelcom desconegut. Ja ho he manifestat abans, sí. Que demana una forma. Clar. I la fe és tan senzill com... Però aleshores jo em sento més còmode parlant de déus, parlant del Déu desconegut, que del Déu dels cristians o els déus olímpics o els déus de l'islam. Em sento molt més còmode parlant del Déu desconegut. D'aquest Déu desconegut, el que tu al·ludeixes. Amb aquest Déu desconegut jo em sento còmode. A vegades no, a vegades inquiet, a vegades còmode, a vegades amic, a vegades tens, a vegades amant, a vegades enemic. Però amb el Déu, amb nom, cognom, història, biografia, sacerdots, etc., no m'hi sento còmode en cap de les religions. Per això soc un no creient, perquè si no seria un creient. Jo crec que ha quedat molt clar. Endavant. Sí. Jo em sento més còmode. Jo soc cristiana, totalment cristiana i creient en Jesucrist. No puc dir d'una altra manera. Encara que em sento més còmode amb la teva fe, que amb la fe escrita per l'Armand, que em sembla més com teòrica i tancada, i la teva és com una mena d'esponja que ho agafa tot. I sí, però a més, aquest Déu transitori em trobo fabulós, perquè jo penso que guardaré ben prou de dir que puc tenir Déu a través de Jesucrist, sinó que he d'acceptar l'acció de Jesucrist i viure com Jesucrist sense poder afirmar. I aquest Déu transitori l'he trobat fabulós, perquè seria el Déu que sobretot els cristians diuen tant, bueno, l'eclesiàstic, omnipotent, que a mi fa una nosa horrible, i al revés, un Déu transitori que es fa tan petit com cada dia va caminar amb nosaltres. Llavors és una fe que jo sempre pensava això. Fa 40 anys que jo tenia una mena d'obsessió pels meus estimats Marx, Freud i Nietzsche. I de cop i volta més que... Per què? Perquè són els que entenien les coses clares. Vivim aquí, no un altre món. Llavors, la fe dels artistes, sempre penso que això sempre està obert a un infinit molt més gran que no la dels teòlegs que el tenen tancat a vegades en dogmes. No sé si s'ho puc dir. Dono la paraula a l'Armand per al·lusions, encara que sí. Endavant. Dona, formulades les coses així, nosaltres som els dolents de la pel·lícula. I potser no és un western, això, sinó que és una cosa més complexa, perquè, esclar, jo li podria parlar dels meus dubtes de fe, sap? Esclar. O sigui, per què? Perquè la fe no és una possessió pacífica. O sigui, no és que nosaltres diem quan tenim, jo què sé, X anys, ara crec, punt, i ja està, passem full. Home, no. O sigui, tu cada matí dius, jo crec, o menys o més, no sé com, Per què? Perquè hi ha coses que s'han de renovar cada dia. Les coses fonamentals es renoven cada dia. I la fe i l'amor són d'aquestes. I l'amor també és exactament això. O és que un diu jo estimo punt i ja passem full? No, home.
Després, vostè parlant ha fet una petita elisió de la S. Vostè ha dit el Déu transitori. Allà deien els déus transitoris. Esclar, jo amb el Déu transitori ja hi estic d'acord, perquè em dic el Déu encarnat. I aquest sí, però esclar, el meu amic Rafael dirà els déus amb la S, perquè precisament, ho he explicat molt bé abans, si la S la treu, llavors estarem pràcticament allà. Penso que aquí la cosa bonica és precisament aquesta, que hi ha una honradesa intel·lectual en el debat que fa que ens puguem situar cadascú en el seu lloc. El Déu cristià és un Déu transitori, per què? Perquè és un Déu que ha acceptat la feblesa per a manifestar-se al món, i d'això en diem Jesucrist. Per això és un Déu, i accepto molt bé aquesta frase que deia. Fem una darrera, davant, si és tan amable. És una pregunta oberta, perquè jo penso que jo sol no la contestaré, encara que tinc alguna idea, però la fe, que tots aquí més o menys compartim, la posició conjunta, clar, la fe pot ser no romàntica? Si algú de la taula ha escrit a fons sobre el romanticisme és en Rafael Argullol, Fa anys que escriu sobre el romanticisme, per tant va directe a Rafael, d'entrada tu. No, ha de ser romàntica. Jo ho defenso. Després d'uns anys de postmodernitat en què hem hagut d'anar una mica ocults i així, és el moment de defensar el romanticisme, una altra vegada. Per tant, aquesta és la meva posició. Sense aquesta perspectiva utopitzant de la qual he parlat abans, no hi ha obra d'art, no hi ha creació artística, no hi ha, jo crec, relació espiritual i no hi ha fe. Per tant, depèn del que entenguis per romanticisme, però si romanticisme és, d'alguna manera, tenir sempre en contrast la realitat amb el desig i no cedir purament al pragmatisme, a l'empirisme, a la raó més curta, etc., jo et defenso el romanticisme, clar. I aquesta fe és la necessària, un punt de vista. Sense la passió, sense el sentiment, la fe es queda xorc, es queda com un discurs, diguem-ne, mental. Per tant, jo entenc que el romanticisme és aquesta figura cultural històrica, però ja abans es podria dir que els primers cristians tenien l'utopia posada a dintre, i aquesta utopia, Jesús en diu el regne de Déu, i els primers cristians en diuen la fraternitat, la comunió, aquesta presència de què es parlava. Per tant, jo entenc que hi ha formes romàntiques en la història que la creuen i que de vegades coincideixen amb fes concretes. La fe judeocristiana en seria segurament una, i després hi ha altres manifestacions culturals, literàries, artístiques. Home, és que és difícil trobar una figura històrica o literària més romàntica que la figura de Crist. És difícil, per tant, amb això estaríem d'acord. Molt bé, doncs agraïm als dos ponents també les preguntes. Molt bona tarda, molt bona nit a tothom i gràcies. Gràcies. Thank you.